si l'escalfeu, jo crec que algun regalet hi haurà. Atenció, voleu que torni a fer alguna virolla, algun dònuts d'aquest o no? Cuidado que ve. Atención, ahí le tenemos. Yo creo que va a hacer un último trompo. Queremos un trompo. Espectacular! Sí senyor! És el Jonathan Cochet! Jonathan Cochet! Aviam que passi, que es tregui el casc. Jo el que vull és que senti ell l'aplaudiment de tots vosaltres. Un moment! Que es tregui el casc! Qui vol un guà? Qui vol un guà? Qui vol un guà? Braços en l'aire, oh! Qui vol un guà? De què? El guà de la mà dreta, el guà de la mà esquerra. Un moment, amb el mà. Aviam, oh! Sí! A on? Cap aquí. Ara sí, el guà de la mà esquerra. Felicitación por la exhibición. Combien de vitesse al final de l'Indois? Aux alentours de 300 km/h. 300 km? Un tout petit peu plus que 300 à partir du moment où